Doncs bon dia, farem una reduïda compareixença en aquest faristol, en el matí i migdia d'avui. Com sabeu, en el ple que començarà demà, tenim com a votació i debat dictamen de la comissió relatiu a la proposició de llei que pot suposar la supressió del Consell Comarcal del Barcelonès. Ja sabeu que hi ha un cert consens, i volem aclarir això, el cert consens de la totalitat de grups parlamentaris en relació al procés de dissolució del Consell Comarcal de Barcelonès, però deien que volem aclarir el cert consens, perquè hi ha consens sobre el que ha de significar la seva dissolució i el fet de la pròpia dissolució, però hi ha tota una sèrie de matèries sobre les quals no hi ha consens, o com a mínim, des de la CUP, no tenim una posició comuna amb la resta de grups parlamentaris. Primera qüestió, la necessitat de màxima transparència. Màxima transparència que per nosaltres s'expressa per una banda en el que ha de ser una comissió mixta àmplia i per una altra banda en la necessitat d'una auditoria externa. Primera, aquesta subqüestió, la de la comissió mixta. Hi ha alguna o algunes propostes que consideren que aquesta comissió mixta ha de tenir la centralitat únicament en governs dels òrgans que s'han de dissoldre i evidentment nosaltres pensem que aquest exercici de que la força i la determinació del funcionament d'aquesta comissió mixta en el procés de dissolució del Consell Comarcal del Barcelonès es pugui situar en els governs, el que suposa és que al cap i a la fi hauran d'anar a veure i a analitzar tot el procés de dissolució dels Consells Comarcals o del Consell Comarcal del Barcelonès, aquells i aquelles que poden ser els responsables polítics de la mala praxis, mala gestió o irregularitat al Consell Comarcal. Per tant, des de la CUP estem apostant per una comissió mixta on participin no únicament governs, que considerem que per suposat han de participar, sinó també representants dels treballadors i les treballadores i representants de tots els grups polítics. També diem que volem representants de tots els grups polítics amb veu, però sense necessitat que tingui vot. No és un exercici per anar a condicionar el procés de dissolució del Consell Comarcal del Barcelonès, sinó un exercici per anar a fiscalitzar, a controlar i a donar més transparència al que ha passat en els darrers anys al Consell Comarcal del Barcelonès. També creiem que es fa oportú que hi hagi una auditoria externa, on, acompanyat de l'anàlisi comptable, hi hagi també una anàlisi de com s'han pres les decisions estratègiques al Consell Comarcal del Barcelonès. Necessitem, sobretot, conèixer com, quan i qui ha pres determinades decisions que fan referència a mercantils públiques, estem parlant de Regesa i Rasa, i no únicament en quant a decisions comptables, sinó a d'altres decisions que no ho diem nosaltres, sinó que ho va dir la Sindicatura de Comptes al 2016, que van significar adjudicacions a dit, van significar irregularitats en tramitacions i fins i tot inflació, i ens ho expressa així, d'alguns costos. Si aquesta es fes, parlem de l'auditoria, per l'Auditoria de Comptes de la Generalitat de Catalunya, el que podríem tenir és un no anàlisi dels processos de presa de decisions. Podríem tenir anàlisi de la comptabilitat, però no d'aquests elements que poden determinar les irregularitats. Volem recordar que tenim una realitat o que hi ha una realitat d'un deute de 78 milions i, per tant, el no posar damunt de la taula la necessitat d'una auditoria externa el que suposa és avalar una mala gestió i no voler conèixer d'on venen les potencials irregularitats, si és que n'hi ha, i d'on venen la presa de decisions que ens han generat aquesta realitat al Consell Comarcal del Barcelonès. Si no hi ha transparència i, per tant, aquesta auditoria externa, des de la CUP ens podem plantejar no votar a favor d'aquest procés de dissolució, del qual ja han dit i avançat que estem a favor, però volem que sigui un procés de dissolució acompanyat d'un exercici de transparència màxima. Que no anem a tancar un Consell Comarcal per amagar el que ha passat, sinó que anem a dissoldre un Consell Comarcal perquè fem una aposta per una altra manera d'organitzar l'administració pública catalana. I en aquest fil d'una altra manera d'organitzar l'administració pública catalana també diem que nosaltres des de la CUP som partícips de que bona part, per no dir totes les funcions que a dia d'avui s'estaven fent efectives des del Consell Comarcal del Barcelonès puguin passar als ajuntaments i no pas a d'altres entitats supramunicipals. Per SEM i l'experiència
nostra als ajuntaments ens confirma aquesta teoria, que sempre, quan més a prop, millor, pel que fa referència a aquelles competències que a dia d'avui estan gestionant des del Consell Comarcal del Barcelonès. I per últim, però també determinant de la postura que pugui prendre la CUP sobre aquesta qüestió, no es pot fer cap traspàs sense que s'hagi fet garantia de tots els drets dels treballadors i les treballadores. No ens podem trobar que una vegada ja s'hagi dissolt el Consell Comarcal tinguem per la mateixa feina, per la mateixa activitat, treballadors i treballadores que no puguin tenir unes condicions laborals iguals a les treballadors i les treballadores que fins ara estaven desenvolupant la feina sota el paraigües del Consell Comarcal del Barcelonès. Pel que fa a d'altres qüestions, i canviant absolutament de tema, malauradament, en les darreres setmanes, per no dir en els darrers dies, o més ben dit, els darrers dies, hem viscut una nova expressió de la repressió de l'aparell de l'Estat espanyol, en aquest cas d'una manera molt centrada en els presos polítics o en el trasllat i conducció dels presos polítics. Hem pogut veure com se'ls traslladava, i ho volem denunciar expressament, a condicions infrahumanes. No cal que fem una recreació de quin era el vehicle en el qual se'ls ha traslladat, perquè tots i totes ho hem pogut veure, sí que volíem denunciar-ho, i també volem denunciar les notícies que rebem d'ahir, directes de visites a les presons o a la presó, en la qual se'ns indica fins i tot que hi ha tal nivell de paranoia i de repressió que una mínima aparició del color groc, ja sigui en forma d'una fotografia d'un familiar o d'una persona estimada, és requisada per part dels funcionaris o les funcionàries de presó. Diem funcionaris i funcionàries de presó, però evidentment assenyalem a l'administració penitenciària espanyola que ho permet i que, per tant, és la darrera responsable de tot el que passa dins de les parets de les presons espanyoles. Volem també denunciar que no s'està garantint el dret de defensa dels presos i les preses polítiques catalanes perquè ni tan sols a dia d'avui, o com a mínim a dia d'ahir, se'ls havia fet trasllat d'un ordinador per poder preparar la seva defensa. Això no depèn de l'actuació d'un determinat funcionari o una determinada funcionària, sinó que depèn d'una decisió político-administrativa de l'administració penitenciària espanyola. I, per tant, l'enèsima expressió de com en aquest fals procés judicial, és una altra cosa, no és un procés judicial, evidentment es vulneren tots els drets fonamentals i un dret fonamental tan determinant com és el dret a preparar la teva pròpia defensa que s'ha de donar en tot moment. No hi ha un tempus en el que es pot donar i un altre moment en el qual no es pot donar. Vam poder veure també de les conduccions de la setmana passada o d'aquests convois que feien efectiva les conduccions com fins i tot hi ha hagut guàrdies civils que feien mofa sobre l'exercici de dret de reunió, l'exercici de dret de manifestació que feien catalans i catalanes a les portes de les presons. Evidentment, volem continuar denunciant que si fan mofa és perquè no tenen sancions per part de les institucions espanyoles. Hi ha uns responsables polítics, en aquest cas el senyor Marlaska, que ens hauria de respondre com ha sancionat aquells guàrdies civils que en un moment determinat feien mofa a la vegada que participaven de la conducció de presos i les preses polítiques catalans. Volem també, això sí, denunciar el que ha estat la enèsima actuació repressiva i d'acompanyament repressiu per part dels Mossos d'Esquadra. Divendres pel matí veien com els Mossos carregaven a les portes d'alguna presó catalana en relació a l'exercici del dret de concentració i dret de manifestació davant del que és un exercici natural d'indignació mínima humana, pel que significa, evidentment, que s'emportaven als presos polítics catalans, i hem vist com l'exercici de proporcionalitat no existia per part dels Mossos d'Esquadra i carregaven en relació a concentrar-se a la presó, o pel vespre, o al vespre, com es feien detencions que encara ens haurien d'explicar a què respon d'algun dels manifestants que participaven també en un altre exercici de drets fonamentals. Això es dona també en un context, i no ho haurien d'oblidar, en el qual el govern de la Generalitat de Catalunya encara expressament no ens han dit si trencaven les relacions i el fals diàleg que mantenen amb el govern de l'Estat espanyol. Dient fals diàleg perquè no hi ha diàleg quan una de les parts, el govern de l'Estat espanyol, nega la possibilitat de parlar, ni tan sols, del dret d'autodeterminació.
i també considerem que és un fals diàleg i que blanqueja el govern espanyol quan es manté per part del govern de la Generalitat de Catalunya aquesta realitat de fer veure o fer creure que via del diàleg es poden aconseguir drets pel conjunt del poble de Catalunya. Això és anar a blanquejar el govern del Partit Socialista i anar a situar-lo en una realitat diferent al govern del Partit Popular. Per desgràcia, a dia d'avui, i ho diguem així, malauradament, no hem tingut una diferenciació per part del govern del PSOE del que estava fent el govern del Partit Popular. Recordarem ara que no fa ni un mes encara, com feien una ràtzia de detenció de més de 16 activistes i militants i càrrecs institucionals a les comarques gironines. També, davant d'aquesta realitat, nosaltres volem fer una crida permanent a la mobilització. Crida a la mobilització permanent, que significa no normalitzar allò que no és normal. No és normal la situació de repressió política que tenim en aquest país, no és normal la causa jurídica contra el dret a l'autodeterminació o contra l'autodeterminació, i no és normal la repressió quotidiana que pateixen milers d'activistes al nostre país. I per tant, cridem a participar activament en totes les convocatòries que s'estan fent i es faran en l'entorn del judici que es desenvolupa al Tribunal Suprem espanyol. I fem una crida que no va únicament en el sentit de participar, sinó en un altre sentit que és molt més important i molt més profund, que és el d'organitzar-se i autoorganitzar-se en el context de jornades de lluita pel proper dimarts, en el context de les vagues generals convocades, en el context de tot el conjunt de mobilitzacions que s'estan plantejant per les properes setmanes, fent crida no únicament a participar, sinó també a organitzar-se i autoorganitzar-se. Nosaltres, ja ho hem dit, hem d'anar a jutjar a l'Estat espanyol. I aquest judici que nosaltres li hem de fer a l'Estat espanyol té diferents escenaris. Hi ha un escenari que és la sala penal del Tribunal Suprem de l'Estat espanyol, però aquest és un escenari on tenim molt poca possibilitat d'actuació, però l'hem d'utilitzar. Però hi ha d'altres escenaris. I els altres escenaris, bàsicament, són el nostre país, amb mobilització, amb autoorganització, i també avançant en l'exercici de l'autodeterminació. Aquests seran els tres escenaris en els quals, o a través dels quals, nosaltres podrem anar a jutjar a l'Estat espanyol. Volem deixar clar que l'única resposta real i efectiva davant del judici farsa que pateixen els presos i les preses polítiques catalanes és l'efectiu exercici del dret d'autodeterminació. I acabaríem aquí i restaríem a la seva disposició per aclarir aquells elements que considerin convenients o per contestar a les preguntes que estiguin a les nostres mans. Sí, bon dia. Vostè ara mateix parlava d'aquest fals diàleg que hi ha entre el govern espanyol i el govern català. Una de les coses que va plantejar en les últimes reunions al govern espanyol era fer una taula de partits catalans, que de fet aquesta tarda es fa aquesta taula de partits, en què vostès, entenc que no hi participen, m'agradaria que em pogués tornar a explicar les raons per les quals no aneu en aquesta taula de diàleg. Gràcies. Mirin, agraïm la pregunta perquè nosaltres semblaria que no volguéssim el diàleg. No és ben bé així. El que nosaltres plantegem sempre és que el diàleg ha de ser d'igual a igual. Si no, no estem parlant de diàleg, estem parlant d'un fals diàleg. Exercici del dret a determinació o reconeixement del dret a determinació. Fi de la repressió, alliberament dels presos i les preses polítiques. O un altre element, com la tornada possible i amb garanties dels exiliats i les exiliades, sinó un element de mínims, que pensem que el nostre poble ens demana, i nosaltres així ho llegim políticament, per poder tenir una realitat de diàleg. L'altra és una farsa, que passa per anar a blanquejar al govern del PSOE, que ara és qui governa l'Estat espanyol, però que no canviarà el que significa l'aparell de l'Estat espanyol. I per tant, no participem per això, perquè aquí no hi ha diàleg. Aquí hi ha un monòleg per part de l'aparell de l'Estat espanyol que no permet parlar del dret a autodeterminació, que manté presos polítics, que ni tan sols garantitza als presos polítics un judici amb totes les garanties i que no ha tingut absolutament cap problema en anar a detenir de manera il·legal a 16 representants polítics, activistes i militants de les comarques gironines ara fa ni tan sols dues setmanes. De què hem d'anar a parlar amb l'aparell de l'Estat espanyol o a l'aparell de l'Estat espanyol o amb l'Estat espanyol? Hi ha alguna cosa a parlar?
ara. I a la taula del diàleg convocada, vosaltres no hi participeu, aquesta tarda hi ha una nova reunió, com la veieu? Ja hem avançat els darrers mesos que no participàvem d'aquesta taula perquè no hi havia elements que puguin significar avançar en el dret a l'autodeterminació. Ho hem explicat per activa i per passiva, no és un no voler participar, és no voler compartir un full de ruta que ens porta a la confusió política. En el moment actual, una de les característiques que hem de reconèixer d'autocrítica que passa a l'independentisme és per no tenir una estratègia no únicament comuna, sinó una estratègia clara d'avançar en el dret a l'autodeterminació. Nosaltres, humilment, sí que pensem que com a mínim la tenim, però en aquesta taula no hi ha una proposta clara d'avançar en el dret a l'autodeterminació, sinó més confusió. I per tant, nosaltres no participarem d'aquesta confusió. Respectem aquells i aquelles que es vulguin reunir, tant de bo tinguin molts èxits, perquè els èxits que poden tenir alguns o algunes políticament poden repercutir en el conjunt del nostre poble, però ens sembla que serà l'enèsim fracàs. I per tant, no volem acompanyar l'enèsim fracàs, sinó que ara pensem que la centralitat està en denunciar els judicis que s'inicien la propera setmana al Tribunal Suprem i requerir que es faci un exercici d'expressió concreta del dret a l'autodeterminació, que per cert no significa únicament avançar en la independència nacional, també ha de significar avançar en allò que suposen sobiranies. Sobiranies que poden ser garantir 1.200 euros als catalans o a les catalanes com a salari mínim, sobiranies que poden significar també tenir habitatges dignes per tots els catalans i les catalanes i sobiranies que significa també que el territori no sigui objecte d'especulació. Això també és exercici del dret a l'autodeterminació. Hola, bon dia. Voldria preguntar si la CUP té previst algun tipus d'acció a Madrid a partir de que comenci el judici, si us desplaçareu allà o heu previst alguna cosa? Ens desplaçarem, evidentment, per poder denunciar de primera mà i tot el que se'ns permeti in situ el que significa el judici davant del Tribunal Suprem, elements de mobilitzacions, les properes hores ho traslladarem en roda de premsa específica. Perquè semblava que aquest matí la intersindical acabava de decidir si finalment hi hauria vaga el dia 7 de febrer o no. No sé si ens podeu avançar alguna cosa. Disculpeu, val. Vale. Ho podem avançar també. D'acord. I aprofitant la benentesa, m'agradaria també una valoració al voltant d'aquesta esmena a la totalitat anunciada per Esquerra Republicana i el PDeCAT als pressupostos generals de l'Estat. Gràcies. Sobre la primera qüestió, nosaltres el que venim cridant des de fa gairebé dos mesos és, amb la consigna alcem-nos, aturar el país. I aturar el país, podia haver estat aquest dijous, serà el dia 21, però nosaltres el que diem és el dia 12, cridem al conjunt del poble de Catalunya a que faci o facin accions de protesta, de concentració en centres de treball, de concentració en centres d'estudis, d'organitzacions de comitè de suport a la vaga del 21 de febrer, d'autoorganització a centres d'estudi, a viles, a barris, per preparar encara amb molta més força la vaga del 21 de febrer. I per tant, la nostra crida és en aquest sentit. El dia 12, que és el proper dimarts, evidentment, aquest país no pot tenir una realitat normal perquè l'aparell de l'Estat espanyol no ens provoca una realitat normal. En aquest Parlament tenim diputats i diputades que seran jutjats per fer el que la majoria del país va voler, que va ser un referèndum, única i exclusivament per fer política. I per tant, no podem normalitzar això. Però a la vegada també demanem que el dia 12 sigui l'inici d'un procés ascendent de mobilització per preparar una vaga general rotunda i contundent pel 21 de febrer. I sobre la segona qüestió que se'ns pregunta en relació a l'esmena a la totalitat, ens semblava que es preguntava en relació a Esquerra, evidentment nosaltres el que diem és no sabem encara ben bé què estan fent. No ho sabem. Que mesos enrere o fa unes setmanes plantegessin una via oberta a negociar pressupostos generals de l'Estat i ahir plantegin una esmena a la totalitat. El que han d'aclarir és quin és el seu camí per l'exercici del dret a l'autodeterminació. A nosaltres ens sembla que l'anar a blanquejar amb reunions al govern del PSOE no és el camí. El generar confusió de que hi ha un moment que semblaria que sí que es poden negociar els pressupostos generals de l'Estat i d'altre moment en el que sembla que no és possible la negociació és generar confusió.
i allà a nosaltres no ens trobaran. Ja hem preguntat temps enrere que no sabien ben bé què feien encara a les institucions de l'Estat espanyol, és una decisió política d'una altra organització, però com a mínim que no generem més confusió. Per cert, curiosament, encara ningú ens està explicant el contingut de caràcter social que tenen els pressupostos generals de l'Estat espanyol, que per cert tampoc no ens expliquen el contingut de caràcter social que tenen els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Per tant, dos escenaris molt diferents, nosaltres no compartim el que s'està fent a través de les institucions de l'Estat espanyol, però tampoc no hi ha ningú que ens estigui explicant quin és el contingut social, la despesa social dels pressupostos, ja sigui el de l'Estat o ja sigui el de la Generalitat de Catalunya. Sí, aquí. Perdó. Hola. A Miquel Iceta... Tinc el focus aquí, vale, i si et miro... Miquel Iceta ha dit aquest matí que els dos governs estaven intentant explorar o trobar la figura d'una mena de mediador per donar fe del que s'estava parlant amb les seves negociacions. Això ho havia demanat el PDeCAT fa un temps, no sé com ho veieu. Doncs mirin, hi ha una qüestió que és l'ABC en qualsevol real negociació, que és que hi hagi un element mínim de confiança entre dues parts. Si necessiten un mediador per determinar el que estan parlant, és que tenen un problema encara molt més greu, que és que no hi ha mínima expressió de cap tipus de confiança. I és un ridícul espantós. Han de veure que no estan plantejant una mediació per resoldre el conflicte en relació al grau de determinació. Estan plantejant una mediació per veure sobre el que estan parlant. Em sembla, evidentment, és una expressió molt ridícula i que el que necessitem no és això. El que necessitem és exercici del dret de determinació, però que tothom pugui llegir el que significa que el que estiguin buscant un mediador, no pel dret de determinació, sinó un mediador per poder determinar què és el que estan parlant. Sobre el tema del Consell Comarcal, disculpa, sí. No sé si ens podries explicar una mica quins partits estan oferint més resistència pel que fa a la demanda que fèieu, no? Doncs de més fiscalització del procés. Sí, doncs bàsicament són els partits que, per una banda, han conformat la sociovergència, vull dir, hereus del Convergència i Unió i el PDeCAT, hereus del PSC, però hem trobat també que Esquerra Republicana acompanya en aquesta realitat d'entendre que s'ha de fer ràpid, que la comissió mixta, quan menys participació, millor, i que l'auditoria, si ja ho fa la sindicatura, és suficient. Per tant, es situen sobretot en aquest bloc. Per una altra banda, nosaltres tenim oposició sobre aquest tema. Si d'altres organitzacions fan oposició, nosaltres no ho coneixem. Sí que sabem qui s'ha situat en un escenari on veu que comissió mixta, amb mínima expressió, i auditoria de comptes que no sigui externa, ja li serveix. Sí, m'agradaria... Un aclariment sobre el tema de la vaga. Sí. Vostè ha parlat del dia 21 de febrer. Sí, bueno, ha sortit la data del 21 de febrer. Que sapiguem, fins ara no hi havia cap vaga general convocada. No sé si ens pot avançar que és aquesta la data que es baralla ara no. Per fer... No, jo no li puc avançar. El que sí que considero, evidentment, que hi hauria una bona convocatòria si hi hagués un 21 de febrer i que, evidentment, s'ha estat parlant durant les darreres hores que hi havia qui demanava que hi hagués el 21 de febrer. A dia d'avui, que nosaltres coneixem, no hi ha cap convocatòria efectiva de vaga el 21 de febrer. Que nosaltres sí que coneixem, s'ha estat demanant que hi hagués una convocatòria pel 21 de febrer. En tot cas, des de la CUP sí que volem fer una crida, com hem fet les darreres setmanes i els darrers mesos, que és a la necessitat d'aturar-ho tot. El 12 ha d'haver-hi una no normalitat al país, que és el dia que s'inici el judici, i aquell 12 ha de servir per preparar vaga general. Si és el 21 de febrer, benvinguda sigui. Si és en una altra data, benvinguda sigui. Si tenim d'altres mobilitzacions, benvinguda sigui. Però no volem en cap cas amagar que des de la CUP hem plantejat la necessitat d'aturar el país. I en la discussió que ja vam tenir en el context del 3 d'octubre entre si havia de ser una aturada de país o una vaga general, evidentment nosaltres apostem sempre per una vaga general. Això sí, no serà la CUP qui li digui als sindicats el que han de fer o no han de fer. Nosaltres respectem absolutament l'autonomia sindical,
a la vegada que tenim un criteri polític clar sobre com pensem que han de donar-se les mobilitzacions. Tant de bo, això sí, es pugui acabar plasmant en aquesta vaga i per aquesta data, o per aquestes dates, no és el determinant que sigui el 20, que sigui el 22, que sigui el 23, però sí que es pugui donar una vaga general per demostrar que aquest poble rebutja el procés polític que s'està donant en el context del Tribunal Suprem. Passem al castellà. Sí? Sí? Vaig preguntant o sí. Vols que tu digui... El que vulgueu, el que sigui més còmode per vosaltres. Ah, és igual. Empezando por si no le importa por el tema de la mesa de diálogo que no van a acudir y están diciendo que es un falso diálogo y que solo implica blanquear al PSOE tal como pasó con el PP. Por ejemplo. Sí, hay una expresión de dos supuestas mesas de diálogo. Una la que se establece o la que se manifiesta que se establece con el gobierno del Estado español. Nosotros venimos denunciando, primero, que es un falso diálogo. Porque no hay dos partes que hablen en igualdad de condiciones, sino hay una parte, que es el gobierno del Estado español, que expresamente ya ha manifestado que sobre el derecho a autodeterminación de Cataluña no se va a hablar. Y por tanto, es un falso diálogo, no tenemos diálogo en esa expresión. En cualquier otra expresión que se quiera dar en un contexto que no es en relación al gobierno del Estado español, sino a partidos, incluso a partidos con representación en el Parlamento de Cataluña, también ya venimos expresando en los últimos meses que nosotros no participamos. Y no participamos porque no nos parece que en esa mesa haya un objetivo claro que signifique el ejercicio del derecho a autodeterminación. Recordar, eso sí, que el ejercicio del derecho a autodeterminación tiene diferentes expresiones y que para la CUP derecho a autodeterminación es avanzar en la construcción nacional como un Estado en forma de república independiente o un Estado independiente en forma de república, pero también construcción de soberanías, que significa garantizar salario mínimo de 1.200 euros, que significa garantizar vivienda digna para todos los catalanes y catalanas, si eso significa expropiar a los grandes tenedores también, a la banca, y que significa toda una serie de medidas sociales que no se están dando. No se está avanzando nacionalmente y no se está avanzando socialmente. Sí, la valoración que decía sobre la enmienda y la propuesta esta de que haya un notario mediador en la negociación. Gracias. Gracias a vosotras. En cuanto a la enmienda a la que hace referencia la pregunta relativa a Esquerra Republicana. Nosotros lo que venimos pidiendo al conjunto de fuerzas independentistas es claridad. Y claridad y hoja de ruta clara no puede significar que unas semanas parece que puedes negociar los presupuestos generales del Estado y otras semanas presentas, o otro día presentas, una enmienda a la totalidad. Eso genera confusión. Nosotros venimos haciendo un análisis más profundo, que es que todavía no sabemos qué están haciendo en las instituciones del Estado español en un contexto como el actual, en el cual nos reprimen con máxima expresión. Nos reprimen en el Tribunal Supremo, con los máximos representantes políticos y sociales de este pueblo. Nos reprimen hace dos semanas a 16, compañeros y compañeras cargos electos, militantes y activistas, y por lo tanto que expliquen qué es lo que están haciendo, pero sobre todo que no generen confusión. No entendemos para nada la significación de esta negociación. Y como elemento que no es de curiosidad, sino incluso de solidaridad de clase, no solo con los catalanes y las catalanas, sino con el conjunto de las clases populares del Estado español. ¿Alguien nos ha explicado el contenido social de los presupuestos generales del Estado español? Todavía no. Por cierto, ni los del Estado español ni los de la Generalitat de Cataluña, que no se nos han trasladado y por lo tanto tampoco nos han explicado el supuesto contenido social. Y sobre la segunda cuestión, sobre ese mediador o ese notario, lo decimos con todo respeto, pero nos parece ridículo. La esencia de cualquier mesa de diálogo es la confianza y el respeto. La buena fe en la negociación. Si hay quien necesita un mediador o una mediadora o un notario, no para resolver el derecho a la autodeterminación o el conflicto político en Cataluña, sino para determinar de qué es de lo que se está hablando, evidentemente es que no hay ninguna buena fe, ninguna confianza y que es un absoluto autoengaño
esa mesa de diálogo que se ha construido, o se ha pretendido construir, entre, de falso diálogo decimos nosotras, entre el gobierno español y el gobierno de la Generalitat de Cataluña. Y solo llamamiento que hacéis a paralizar el país el día 12 de febrero cuando empiece el juicio y que eso sea el inicio ya del camino hacia una huelga general. Nosotras venimos llamando con la consigna al SEMNUS, a CEMNOS, a parar el país desde el inicio del juicio en el Tribunal Supremo. Seguimos haciendo ese llamado y lo profundizamos. Lo profundizamos con una llamada a que el día 12 de octubre haya acciones que no normalicen aquello que no es normal, que es el proceso político. Perdón, 12 de febrero, disculpar, hoy no es mi día con las fechas. 12 de febrero. También a dejar claro que eso debe ser el inicio de un proceso de movilización ascendente y que este 12 de febrero no debemos de normalizar, sino que nos ha de servir para visualizar la represión sobre el conjunto del derecho a la autodeterminación, para organizar comités de huelga, comités de lucha, comités de movilización, porque evidentemente desde la CUP esperamos que haya un planteamiento de huelga general para las próximas semanas. Ese es el planteamiento que nosotros estamos haciendo. Queremos ser absolutamente respetuosas con la autonomía sindical, algo fundamental para nosotros, pero puede ser compatible el respeto a la autonomía sindical con una propuesta política concreta, que es que se vayan avanzando las movilizaciones y que tengamos una convocatoria de huelga para las próximas semanas, ya sea el día 21, el día 22, el día 20 o el día 23 de febrero, o cuando las organizaciones sindicales consideren conveniente. Pero que en el inicio de los juicios haya una convocatoria para parar el país y lo que ello significa. Gracias. Adiós, buenas tardes.